artistes, poetes o músics del Club Internacional Palindròmic han trobat a Cardedeu un espai per expressar el seu art. Vinguts d'arreu de Catalunya, de diversos punts de l'Estat i fins i tot des de Xile, han ofert un recital poètic i musical. Però què és la palindromia? És el fet d'elaborar, trobar i treballar amb les frases que es llegeixen indistintament cap a un cantó o cap a l'altre, des del principi o des del final. Això és un palíndrom. Amb totes les seves variants, la palindromia permet manifestar-se en multiplicitat de formes i d'expressions. La palindromia és un art poc conegut, però relata a diverses parts del món, com l'Europa de l'Est, els països asiàtics o Llatinoamèrica. Els que coneixen l'entenen com un joc d'observació i de transformació del llenguatge, de la imatge o del so, tot buscant sempre la simetria. De la manera més diversa del món, o perquè en llegeixes un per casualitat, o perquè un dia veus qualsevol paraula pel carrer, per un rètol o un llibre o qualsevol lloc i se t'acull llegir-lo al revés i trobes una frase amb una lletra que fa de nexe pivotant o qualsevol cosa i resulta que aconsegueixes fer una petita frase inversa i a partir d'aquí comences a donar voltes al tema i comences a elaborar frases doncs, que poden ser molt llargues, molt curtes, palíndroms amb imatges, imatges simètriques. Aquí juga molt també el tema de la simetria d'imatge. Qualsevol imatge que sigui completament simètrica, que pugui ser alternada o combinada amb palindromia, diguem-ne, feta amb tipografia, amb lletres, o amb números també. La palindromia també accepta doncs, jocs de números. És, en definitiva, jugar amb la llengua i buscar-li tres peus al gat. Vora una vintena d'artistes van participar en el recital palindròmic, tot combinant poesia, música i teatre. Sí, la Viagra carga IVA, Liz. Salat, Himan amígdalas. Si amáis. Era rollo, nena. Me enamoré mal. Azor recorre cero, cerro, perdón. Cero. Recorre cerro, cerro zalamero. Mané... Emané, no lloraré si amáis.